Però que fa als altres vertents de la medicina xinesa, tenim les ventoses habituals, les de vidre, aquestes són molt maques i funcionen molt bé. L'únic hàndicap que té això és que necessites foc. Vale? Llavors has d'agafar un cotó amb una pinça, cremes l'oxigen i pop, la deixes posada. Aquesta de vidre és molt bona perquè pots fer massatge amb ella. Vale? Això que fa oxigena molt al teixit a nivell traumatològic és molt, molt, molt bo. A nivell estètic, ostres, pots fer un tractament anticel·lulític amb això, superbèstia, perquè clar, el que estàs fent és desenganxar el teixit adipós de la part on està adherit.